Donarem començament a l'acte. En primer lloc, volem agrair-vos a tots la participació perquè hi ha més gent de la que esperàvem. Veïns, veïnes de la comarca, veïns, veïnes de les Garrigues, l'Urgell, el Pla d'Urgell, el Segrià i la Noguera, us donem la benvinguda a aquest acte d'alcaldies de Ponent en rebuig a la planta incineradora de residus urbans que GAP i Grinyó vol obrir al terme municipal de Juneda, a tocar dels termes Puiggròs, Arbeca i les Borges Blanques. Deixeu-me d'entrada saludar a totes i cadascuna de les alcaldies que avui són presents aquí, perquè també és de rebut reconèixer a qui fa un pas endavant en l'exercici de les seves responsabilitats, sense refugiar-se en allò que institucionalment es considera correcte. Donem la benvinguda de l'Urgell, el Pla d'Urgell, el Segrià i la Noguera, Jordi Estiarte, alcalde de Bellpuig, Francesc Balcells, alcalde de Palau d'Anglesola, Maribel Zamora, alcaldessa de Torregrossa, Carles Palau, alcalde de Bell-lloc, David Vilaró, alcalde de Tornabous, Jaume Montfort, alcalde de Bellcaire d'Urgell, Carles Comas, alcalde de Torrelameu, Helena Ferrús, alcaldessa d'Alcanó, Àxel Corcó, alcalde de Torres de Segre, i de les Garrigues, en Sergi Pelegrí, alcalde d'Arbeca, Josep Ferran, alcalde de les Borges Blanques, Ignasi Arrastia, alcalde de la Floresta, Jordi Gaia, alcalde dels Omellons, Igor San Emetrio, alcalde de l'Espluga Calba, Jordi Arbós, alcalde de Fulleda, Carles Mora, alcalde de Tarrés, Josep Maria Tarragó, alcalde de Vinaixa, Mercè Rubió, alcaldessa de Cervià de les Garrigues, Víctor Masip, alcalde de l'Albagés, Josep Guiu, alcalde dels Torms, Manel Marçant, alcalde del Soleràs, Àngel Julià, alcaldessa del Cogul, i excusem a la Dolors Pasqual, que és l'alcaldessa de Vilanova de Bellpuig, que no hi podrà ser-hi. I sense més, jo donaré pas a la primera intervenció, que és en Sergi Pelegrí, alcalde d'Arbeca, que ens posaran antecedents en relació a aquest projecte i a la seva incompatibilitat amb el model de comarca contemplat en el Pla Estratègic de les Garrigues. Sisplau. Bon dia a tothom. Alcaldesses, alcaldes, garriguenques i garriguencs. És un goig poder estar avui aquí entre tots vosaltres per tal de dirigir-vos el missatge que fa anys que mantinc. Per sort, avui acompanyat d'alcaldesses i d'alcaldes que comparteixen el sentit de les meves paraules, representants de la majoria d'habitants de la nostra comarca i també, avui, gratament, acompanyats d'alcaldesses i d'alcaldes de les nostres estimades comarques veïnes. Donar gràcies a la Fira de l'Oli de les Borges Blanques i, especialment, a l'alcalde de la nostra capital per haver posat aquest espai a l'abast de les veus que defensem passat, present i, sobretot, futur de la nostra comarca. Un projecte ens amenaça, ens aboca a uns riscos que posen en perill el nostre benestar i la qualitat de vida, així com el futur de les comarques de les Garrigues, el Pla d'Urgell, l'Urgell i el Segrià. El despropòsit més gran que mai s'ha plantejat al nostre territori, sorgit d'uns interessos merament particulars que s'han sabut extrapolar com a necessitat sobre un col·lectiu al que concebem com a essencial, el ramader. Tracjusa de Juneda, una planta de tractament de purins al servei dels nostres ramaders, amb un volum de 100.000 tones de residus provinents de la ramaderia. En els últims anys, l'amenaça més gran que plana sobre aquest territori, amb la proposta de l'ús de residus com a combustible per tal de tractar aquests purins. Una comarca que genera 7.000 tones anuals de residus, amb els braços oberts per rebre'n inicialment 45.000 i amb la possibilitat d'ampliació de fins a 400.000 tones. L'afany d'una gent que s'amaga rere una cooperativa, GAP, i que prioritza els beneficis davant la salut i el modus vivendi de molta altra gent. Una cooperativa que ha volgut comprar la voluntat de la comarca a cop de talonari, esmerçant-se a fer com més firmes millor en xecs i transferències a entitats i associacions comarcals per tal de tenir la població silenciada. L'afany de comprar l'opinió amb diners que no són ni bona voluntat
ni intenció de fomentar arrelament, sinó que simplement són part d'una estratègia fallida per a mantenir tothom callat. Tracjusa i GAP, qui ens volien fer creure en Consell d'Alcaldes, convidats pels nostres representants comarcals, que aquella bosseta de pocs grams que contenia combustible derivat de residu amb la que obsequiaven a alcaldesses i alcaldes després d'una magistral xerrada en la que es discernia entre incineradora o gasificadora, era innòcua. I evidentment que sí, però 5 grams i dins d'una bossa, no pas 45.000 tones cremades a les portes de casa. I quin afany a demostrar, a través de la veu de tècnics ben pagats, que la crema de tots aquests residus era el millor que havia passat al nostre territori en dècades. Aquella gent que es mostrà incrèdula iniciaven el procés per contrastar tota aquesta informació i, evidentment, no tot era com s'havia dit. Avui, Fira de l'oli de les Borges Blanques, aparador del nostre producte estrella arreu del territori. Segles d'història des que aquells senyors i barons del territori emprengueren les grans plantacions d'oliveres. Més de mig mil·lenni preservant un producte que, a dia d'avui, no tan sols sustenta moltes famílies, sinó que forma part de la nostra idiosincràsia. Fira de l'oli de la nostra capital, també aparador de tot el producte comarcal, espai de trobada per qui vol tenir accés al fruit del treball de la nostra pagesia i del nostre artesanat, aparador de l'afany que mostra la nostra gent per esdevenir un referent en els diversos camps que ha explotat. Reunió perfecta d'aquelles garriguenques i garriguencs que han fet de la qualitat l'atribut indispensable de les seves elaboracions. La terra de l'oli, l'oli de la terra. Així es promociona aquesta fira que representa una comarca. L'oli de la terra que alberga una gasificadora com la que se'ns planteja. L'oli de la terra que crema milers de tones de residus a la vora dels nostres olivers. L'oli d'una terra contaminada. L'oli d'una terra amb dioxines i furans. Qui voldrà el nostre oli? Qui pretenem que vingui a buscar els apreciats productes pels quals els nostres predecessors van treballar? Qui pretenem que valori la nostra adob? Qui pretenem que mantingui la percepció del producte de gran qualitat si som destí de tones de residus arribats d'arreu que es faran desaparèixer, gasificats entre olivers? Ningú. Tota la feina dels nostres avantpassats en va. Tot l'esforç fet actualment per promocionar la nostra terra i el nostre producte en va. L'anihilació del mode de vida de tantes famílies que es mantenen en una comarca que progressivament es va despoblant. Arrelades als nostres trossos, als nostres conreus i que viuen dels nostres productes. I vull fer palès que no és mal endèmic dels pobles més propers a la incineradora, les Borges Blanques, Juneda, Puiggròs o Arbeca. Els damnificats en som tota la comarca, qui produeix sota les sigles del que moment són garantia de qualitat, i fins i tot les comarques veïnes. I aquelles noves formes d'explotació del territori, aquelles persones que han emprès projectes turístics o culturals i que fan gala d'una terra verge extra, com la mostraran si ben sabut serà per tothom que hi cremem milers de tones de residus? Qui escollirà un destí com el nostre, a la vora d'una gasificadora? Ningú vol riscos, ningú vol passar el seu temps lliure a la vora d'on es crema residus incessantment. Tracjusa, gestionada per la cooperativa GAP, busca aliances per tal d'assegurar la progressió del seu projecte. Entra en escena el grup Grinyó, amb l'adquisició del 50% de les accions de GAP Tracjusa i el compromís d'invertir més de 70 milions d'euros en diverses etapes. Grinyó passa a ser el gestor de la planta incineradora que es vol construir. Cal tenir en compte que Grinyó és una de les empreses que ha crescut més en el tràfic i tractament de residus, especialment en la venda de residus com a combustible a les plantes incineradores de cimenteres i altres indústries. Tenen el full de ruta modificar substancialment el projecte actual de tractament de purins, multiplicant en un 300% la quantitat de residus que es tractaria inicialment. Residus urbans i industrials no reciclats, rics en plàstics, per produir una energia no renovable, altament contaminant,
que amb la gasificació produiria molts compostos tòxics, dioxines i furans considerats compostos cancerígens, a més dels metalls pesants i partícules que convertirien el territori en una de les zones amb més riscos per viure. Grinyó, que recentment va fer gala de la seva estricta traçabilitat pel que fa als residus que tracta, i ho va fer aquí, a la capital de comarca. Grinyó, protagonistes d'un documental produït temps enrere per TV3 en el que s'intuïen pràctiques poc ortodoxes pel que fa al tràfic de residus. Grinyó, aquesta setmana notícia per la seva vinculació amb una organització delictiva internacional dedicada al tràfic il·lícit de residus, per la qual s'importaven aquests residus d'Itàlia. Segurament, matèria prima de primera qualitat que hagués pogut fornir la tan anhelada incineradora dels prohoms garriguencs que l'han promogut i del GAP. Tot plegat suposa l'entrada de Tracjusa i de GAP en aquest context delictiu, mafiós, motiu pel qual qualsevol persona mínimament coneixedora del projecte disposa ara de motius suficients, més enllà dels que tenen a veure amb els riscos per a la salut o els que tenen a veure amb el desenvolupament econòmic del territori, per mostrar el seu rebuig al projecte. Talment com defensem la nostra pagesia, volem fer-ho amb la nostra ramaderia. Qui gosa dir que les institucions que encapçalem les alcaldesses i alcaldes aquí presents anem en contra de la ramaderia? Som ferms defensors d'aquest sector i fem gala del producte que s'elabora a les nostres granges i obradors. Som conscients de les problemàtiques associades a la cria del bestiar i no volem ser pas impediment per a la seva solució. Però una cosa hem de tenir ben en compte. No volem posar en perill segles i segles de treball de la nostra gent per uns interessos que van molt més enllà del sector ramader. Volem estar segurs que la solució de determinades problemàtiques no suposa la ruïna de la nostra gent i de la nostra terra. Qui gosa dir que per posar solució a la problemàtica de les dejeccions ramaderes només es pot fer a través de la crema de residus en una incineradora? Com és possible que altres territoris hagin trobat alternatives per a la solució de la problemàtica de les dejeccions sense necessitat de cremar residus? Quines conseqüències pot tenir la crema de 45.000 tones de residus a escassos quilòmetres de les nostres oliveres i de la nostra gent? Quina és l'afectació de la incineració d'aquests residus sobre la qualitat dels nostres productes, però sobretot sobre la salut dels nostres veïns i veïnes? Instem a l'administració a implicar-se més per a buscar alternatives, per a buscar solucions que passin per la no incineració o gasificació de residus a les portes de casa nostra i que permetin trobar la resposta que esperen els nostres ramaders i les nostres ramaderes. De la mateixa manera que instem a les nostres institucions comarcals a posicionar-se d'una vegada sobre aquest projecte, que s'emeti un posicionament que vagi més enllà de la visió que es pot mantenir des de determinades alcaldies implicades en aquest projecte. En un dels òrgans col·legiats comarcals representatius de totes les alcaldies de la comarca, Consell d'Alcaldies, es va posar sobre la taula el projecte de Tracjusa. Com a resposta per part del nostre principal representant comarcal, la necessitat del projecte per al desenvolupament econòmic de la comarca, visions i interpretacions totalment oposades del Pla Estratègic Comarcal. Un pla estratègic que inclou un enfocament integrat de desenvolupament local en el que el foment de l'activitat econòmica i l'ocupació esdevé la part central, junt amb altres vessants del desenvolupament local com la formació, la cultura, el capital humà i el medi ambient. Un pla estratègic que, per alcaldesses i alcaldes representants de la majoria d'habitants de la nostra comarca, en cap cas hauria d'incloure un projecte com el de Tracjusa, per diferents motius. En primer lloc, per ser necessitat subjectiva de determinats ajuntaments, de determinades poblacions, interessos merament subjectius. En segon lloc, per la politització de la que ha estat subjecte aquest projecte, passant per alt totes les problemàtiques que pot portar implícites i per la qual altres determinades alcaldies han optat per un posicionament també favorable. En tercer lloc,
perquè en cap cas es pot considerar essencial per al desenvolupament econòmic de la comarca, doncs pot esdevenir ruïnós per al sector agrícola i turístic i, en conseqüència, ser totalment negatiu per a l'economia comarcal. En quart lloc, perquè contradiu totalment una de les premisses del pla estratègic basada en el medi ambient i la sostenibilitat. En cinquè lloc, perquè no es pot entendre com a desenvolupament econòmic un negoci sense escrúpols, que pretén obviar els interessos de la gran majoria de garriguencs, entre altres. Com pot ser que de la nostra principal institució comarcal no hi hagi hagut cap pronunciament clar sobre el projecte? Com pot ser que, atenent-nos al fet de ser territori agrícola per excel·lència amb un producte d'alta qualitat, es defensi ferrissadament el projecte de la gasificadora? Com pot ser que amb les últimes notícies sobre qui representa la meitat del projecte del grup Grinyó, amb els seus presumptes delictes, encara no hi hagi hagut una reacció per part del nostre Consell Comarcal? No podem permetre que la comarca padrini aquest projecte, perquè seria acceptar que les xarxes internacionals delictives de tràfic de residus s'assentin al nostre territori i el perverteixin, com ja s'ha fet en d'altres zones d'arreu. D'un ajuntament depèn l'evolució d'aquest projecte. D'un ajuntament que, si concedeix la llicència d'obres, col·laborarà amb els propòsits d'un agent que té relació amb una activitat delictiva internacional. En definitiva, les meves paraules són merament una defensa dels productes més preuats del nostre territori, una defensa de la nostra agricultura, de la nostra ramaderia i del turisme. Alhora, un crit d'alerta per les conseqüències que pot tenir el projecte sobre la salut pública, que es veuria afectada per l'increment d'un risc elevadíssim de malalties greus en un radi de 30 quilòmetres, segons informes científics. Per tot això, les alcaldesses i alcaldes aquí presents exigim el dret a una qualitat de vida saludable on els nostres pobles i ciutats siguin el referent d'un territori ple de vida i d'oportunitats. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Sergi Pellegrí, per les teves clares paraules. Crec que l'aplaudiment és ben merescut. Donem pas a la propera intervenció en David Caselles, enginyer forestal, màster en prevenció de riscos i experiència professional en qualitat alimentària i tècnic en ponència ambiental, que centrarà la seva exposició en els aspectes més tècnics del projecte de planta incineradora de residus urbans. Endavant. Bé, bon dia. Gràcies a tots. Felicitar molt de cor als alcaldes i alcaldesses per la iniciativa que esteu agafant i des del minut zero oferir el suport pel que tècnicament i en les nostres mans puguem oferir-vos. Jo quan se'm va demanar parlar de la qualitat i de Tracjusa, en tot cas vaig veure, realment la magnitud de la tragèdia és gran, i el temps que tinc, malauradament, és molt poc, perquè la complexitat és gran. El que m'he plantejat avui és explicar-vos el projecte de Tracjusa en relació a la qualitat de les garrigues com si fos una experiència i un projecte de plantejament general de risc d'anàlisi de qualitat i de riscos. Per valorar-se aquestes activitats a nivell tècnic, el que fem és determinar criteris objectius i subjectius de la situació i el projecte que es plantegen. Criteris objectius, com poden ser mesures molt concretes de determinat número de contaminants, superfície, quantitats, metres cúbics. Criteris més subjectius, determinats a través de l'experiència dels treballs de laboratori o de les recomanacions dels científics,
que permeten objectivar impactes i actuacions que els projectes moltes vegades no defineixen per la seva magnitud i per la seva afectació. A partir d'aquí, el que fan els projectes de risc és prendre mesures preventives, mesures correctores i obligatòries i bones pràctiques en la realització d'aquesta qualitat o d'aquesta prevenció del risc. Com qualsevol projecte de risc, es plantegen mesures preventives i obligatòries que es recomanen i es plantegen en els òrgans gestors. Llavors, a partir d'aquí, jo el que plantejo és una mica l'anàlisi del projecte, de la situació de la qualitat i la conclusió que permet, d'alguna manera, plantejar una estratègia. Així doncs, i permeteu-me el símil per entendre-ho, per acabar de plantejar-ho, és com si estiguéssim parlant de la qualitat de l'oli. Avui que tenim la jornada al mig de la Fira de l'Oli, parlar de qualitat de l'oli penso que és molt encertat. La qualitat de l'oli, com tots sabeu, depèn de paràmetres objectius, acidesa, terbolesa, albert, de paràmetres més subjectius, afruitats, aromes, etc., i de bones pràctiques, com pot ser el tractament en fred o l'emmagatzematge de les olives. Doncs, amb aquesta similitud intentaré explicar-vos què és el projecte de Tracjusa, què és les Garrigues i en quina situació de qualitat està i el que es pot plantejar respecte al projecte de Tracjusa. Així doncs, començarem pel que fa a l'atmosfera i al clima de les Garrigues. Tots ho sabem que les Garrigues estan en una zona d'una radiació, freds hiverns i boires persistents i estius calorosos que d'alguna manera venen representats i identificats amb el mapa de radiació, el mapa de vents, tots ho sabem. També hi ha una particularitat molt clara al tema de les Garrigues, que és la inversió tèrmica, que el que no permet és la dispersió dels elements que tenim a l'atmosfera, i si tenim atmosferes contaminades, la dispersió d'aquests contaminants és molt complexa i lenta i complicada. La situació recurrent a les Garrigues és una situació de qualitat atmosfèrica baixa o dolenta. Això són dades de la Generalitat de Catalunya, de les estacions de l'estació de Juneda, on sistemàticament trobem elements de baixa qualitat per contaminants ambientals, partícules i òs troposfèric. Els contaminants ambientals aquests són significatius perquè per molt poca quantitat tenen uns riscos molt elevats. Són extremadament cancerígens, generen molts impactes cardiovasculars, en temes de salut, etc. Llavors, per això hi ha una limitació de concentracions que estableix alertes i mesures preventives i després d'impacte i de correcció del comportament de les persones. Aquesta és una situació recurrent a les Garrigues quan tenim activitat anticiclònica, on es veu molt clarament el que és una inversió tèrmica, on els gasos dels contaminants no es dispersen per l'estabilitat atmosfèrica i per la dificultat de l'aire fred en circular, perquè en capes altes tenim temperatures més altes de l'aire i no permet la dispersió d'aquests gasos. Parlar de contaminació atmosfèrica ho fem a nivell tècnic, però també ho fa la Generalitat. A través de la taula de qualitat de l'aire, les conclusions van ser que les partícules a l'atmosfera són més altes que les normals, derivades principalment per matèria orgànica, minerals, sulfats i nitrats i fosfats. Relacionen aquests contaminants amb fertilitzants i emissions industrials. L'Anuari de la qualitat de l'aire del 23 de Juneda també diu clarament l'elevat nivell de partícules que tenim a les Garrigues. L'OMS estableix el nivell mitjà anual de 15 micrograms per metre cúbic i la subestació de Juneda està a les 25 micrograms per metre cúbic. La Generalitat, en tot, els seus criteris, i la llei estatal i la llei europea i la llei catalana estableixen un límit legal de 40 micrograms per metre cúbic. Què vol dir? Que periòdicament també podem estar per sobre de nivells de contaminació més alts dels que recomana l'OMS, però reconegudament legalment neutrals per la Generalitat de Catalunya. L'ozó troposfèric, un altre contaminant, i aquest és un contaminant bastant complicat, i no perquè sigui un contaminant que puguem identificar directament, sinó perquè és un contaminant secundari, que el que vol dir és que de l'efecte de la radiació que us explicava abans que tenim, els contaminants primaris derivats del nitrogen, del sofre i els compostos orgànics volàtils, i aquí a les Garrigues tenim un emissor de compostos orgànics volàtils bastant important, que és la planta de les oliàcies.
Doncs aquests elements generen un caldo de cultiu molt important perquè tinguem ozó troposfèric important. I l'ozó troposfèric és un causant directe, reconegut per l'OMS, d'infarts, malalties cardiovasculars i derivades i que poden derivar també amb càncers. Aquesta és el registre estatal d'emissors contaminants, els vermells són industrials, falta la planta de Tracjusa de... Aquí falta... Ja funciona? No sé si es veu gaire. Els punts vermells són els industrials grans productors i els blaus són les granges. Les granges, directe o indirectament, també són emissors, vulguem o no, de metans, etc. Llavors estan considerats per l'impacte que té el metà en l'atmosfera també d'emissors contaminants. Aquesta és la realitat. Més enllà d'aquí, al final, per tot un seguit de condicionants, per tot un seguit de dinàmiques climàtiques, tenim una baixa capacitat atmosfèrica a les Garrigues, és a dir, estem amb un número de focus emissors important, amb una capacitat atmosfèrica amb número de contaminants per metre cúbic important que sistemàticament estem superant els límits legals permesos. Després, parlant del tema de la qualitat... No va, això. Parlant de qualitat, també voldria parlar de residus, perquè és un dels elements que també afecta directament al plantejament de Tracjusa. El tema dels residus a les Garrigues estem relativament amb una certa normalitat. Estàvem fa 3 anys per sota de la mitja catalana, les barres de la columna dreta de la vostra columna esquerra, les 5 primeres barres són els últims 5 anys de la recollida de residus a les Garrigues i la columna de la dreta és la mitjana catalana. Lo important aquí és que estem en una zona regular, per entendre'ns, estem bé a nivell, el número negre que tenim és la producció de quilos per habitant de residus i dia, és a dir, cada habitant de les Garrigues de mitjana genera 1 quilo de basura i la mitjana catalana està a 1,36. I això, a nivell social, s'ha de reconèixer la gent. No obstant, a nivell de recollida estem regular tirant a baix. D'això també podem continuar amb el tema de la recollida selectiva. La recollida selectiva a les Garrigues... No va, això... No va, sí. Doncs aquí estem aproximadament, doncs això, una mica més, a la dreta tenim els quilos, som a vora els 3.500 quilos, que representen un 50% de tota la basura que es genera, es recolleix selectivament. D'aquesta selectiva, a vora un 30% és orgànica, les recollides convencionals són un 15%, el vidre, el paper i els envasos, i la columna rosa són voluminosos i altres elements que queden fora del sistema de recollida convencional que es gestiona. Llavors, el que això ens assenyala és que tenim un sistema de recollida actualment en el que estem recollint les 4 fraccions principals, però no estem arribant al 50%, si només comptéssim aquestes quantitats no arribaríem al 50% de la recollida, i això a nivell de gestió de residus té els seus problemes perquè al final són elements de gestió que s'han de portar amb un abocador i que això el 2030 estarà prohibit. D'acord, aquesta gràfica és molt interessant perquè també d'alguna manera per identificar i saber com està la recollida de residus a les Garrigues és important. Aquesta és la situació gràfica en la que el volum del cercle és la població, per exemple, així efectivament la lila és les Garrigues, la més griseta és Arbeca i la resta són la resta de municipis. A la columna, a les Is, a la columna vertical tenim les quantitats i a la columna horitzontal el percentatge de reciclatge. Llavors, si això ens ho mirem al 23, què pots passar, sisplau? Al 23 veiem que hi ha un conjunt de nuclis que han passat d'estar en un 40% a estar vora un 80%. Passa, sisplau. La particularitat és que aquests municipis són els que van començar la recollida porta a porta el 22. Llavors, la conclusió, el sistema de gestió de residus a les Garrigues és regular, la recollida convencional està estancada al 40-50%
i quan ens posem a recollir porta a porta arribem al 80%. Com a generadors de residus i com a responsables de la producció, tinc molt clar, i d'alguna manera, si a mi se'm permet suggerir, entenc que el model de recollida porta a porta és un dels models que ha de millorar la qualitat de la recollida i dels residus a les comarques. I entenc que és la via per tenir menys quantitats per gestionar a nivell de disposició a l'abocador o d'incorporar les incineradores. Seguim? Seguim. Ara us explicaré el que és el projecte. L'objecte del projecte, la intenció que tenen és tractar purins a través de les restes orgàniques i la biodigestió, és a dir, posar dins d'una olla tapada els purins que facin ebullició, per dir-ho d'alguna manera, i aquest gas aprofitar-lo, que se'n diu biogàs, i l'altre tractament que plantegen és la producció d'un gas pobre, de tota la vida se n'ha dit gas pobre, i ara es parla de singàs, si diu singàs per alguna cosa és, a través del tractament de residus urbans. Les quantitats que es plantegen en el projecte, i tot això que us diré és informació extreta de l'autorització administrativa ambiental que tenen de la Generalitat. Fins a 100.000 tonelades any de purín i 20.000 tonelades any d'altres residus. Passa, sisplau. Aquesta és la llista de tots els altres residus orgànics que es plantegen a l'olla que us deia dels purins. I perquè llegiu, qui vulgui, després també, a nivell tècnic, tota la informació que tinc i tot plegat, la podem referenciar, podem explicar-ho, etc. Però entenc que tampoc és la dinàmica. Però, llots de depuradora, restes de begudes alcohòliques i no alcohòliques, restes de solucions aquoses, més enllà dels convencionals, dels FEMS, etc. I la taula 2 és el que volen posar al sistema de gasificació. I el sistema de gasificació el que hi preveu és residus combustibles derivats del rebuig, és a dir, amb una planta de residus que arriba el camió, agafem el que podem aprofitar, algun plàstic, amb un imant a les llaunes, i el que no, posem en un embalatge i és un CDR, combustible derivat de residus. I els altres residus, incloses mescles de materials, quan aquest tractament mecànic, físic que us deia no funciona, quan no tens un sistema econòmic per fer-ho anar, ho poses tot en aquest combustible derivat de residus. La tecnologia, per qüestions de costos i per qüestions de funcionament que ha fet aquests volums, el que fa és intentar-los comprimir i treure'ls l'aigua perquè això sigui un pellet que tu puguis portar en camions, vagis a la incineradora d'on sigui i els hi puguis portar d'una manera més econòmica que no pas portar el volum. Continua, sisplau. Així doncs, tenim 20.000 tonelades d'aquells residus que us explicava de tota aquella llista de l'esquerra i 45.000 tonelades de residus d'aquests dos paràmetres que us explicava de combustibles de residus de la dreta. Continua, sisplau. Així doncs, tot aquest projecte preveu la generació de 8.600 tonelades de digestat de sòlid assecat que pretenen plantejar com un adob. I això me ploraria. El que dèiem, quin impacte tindrà aquesta instal·lació? La generació de 8.600 tonelades de l'olla que us deia, un cop han tret tot el que es pot traure a les aigües, doncs queda un sòlid. Aquest sòlid el plantegen com a adob de totes aquelles matèries orgàniques de la llista de la dreta i el gasificador. El gasificador és totes les 45.000 tonelades de residus posades en una caldera que generen 3.600 tonelades d'escòries i 2.000 tonelades d'any de cendres. També entendre que aquestes escòries i aquestes cendres no són neutres. Això és un residu classificat com a especial, la qual cosa vol dir que tampoc no poden anar ni als camps ni a un abocador convencional, sí que no han d'anar a espais molt confinats, per la perillositat i per totes les components que queden i que se'n deriven. El consum d'aigua 52.000 metres cúbics l'any i les emissions previstes 20.000 metres cúbics hora de fums. Aquests fums majoritàriament són vapor d'aigua, diòxid de carboni, elements que d'alguna manera tenim a l'atmosfera, però en petites quantitats aquests gasos
són extremadament cancerígens. Continuem, sisplau. Aquí jo crec que és molt clar. Vull deixar-ho ben clar i d'alguna manera penso que el debat de si és incineració o gasificació és claríssim. Això és una incineració. L'autorització ambiental que té aquesta gent per fer el tractament de les 45.000 tonelades de basura és incineració. És incineració perquè ho estableixen les condicions generals del tractament de residus. Passa, sisplau. Aquí, torna a passar, en diversos aspectes parla que el tractament tècnic de la combustió derivada dels residus és un model de tractament anaeròbic, operació D10, que és el codi que té l'Agència de Residus i la Comunitat Europea per definir el tractament, i a sota incineració. L'autorització ambiental, per una banda, pel que fa al tractament dels residus, ja els diu que el que volen fer és incineració. Continua, sisplau. Respecte als 20.000 metres que sortien de fums per la xemeneia per hora, també és incineració, perquè el vector atmosfera, que és, quan es fa una autorització ambiental, hi ha els diferents vectors del medi en els que s'afecta. Vector aigua, vector terra, vector atmosfera, i en el vector atmosfera els diu clarament també que és incineració de residus. Llavors, aquí també vull fer la particularitat. Jo ja entenc, i el debat tècnic pot ser constructiu, que si és incineració, si és gasificació, etc. Però hi ha un amic meu que diu que si té llicència de taxi és un taxi. I aquesta gent tenen llicència d'incineració, ja em poden explicar que la gasificació, i entenc i agraeixo el debat del professor Flotats quan planteja que hem d'explicar que la gasificació, perfecte, però tenen llicència de taxi, és un taxi. A partir d'aquí, és el que dic, després encetarem debats de si la gasificació és millor que la incineració. La incineració als anys 60 va començar, s'ha anat afinant i s'ha passat a gasificació, hi ha uns controls de temperatura. D'acord, però és un taxi. Continuem. Així doncs, i parlant del projecte, estem davant d'un projecte que afegeix una planta d'incineració a una activitat que no la necessita, perquè el tractament de digestió anaeròbica de purins ja és un tractament que funciona. No necessita de la gasificació tecnològica, no necessita de la incineració per funcionar. El tractament de purins amb digestió anaeròbica ja funciona. Que s'expliqui que és necessari incorporar el tractament de residus perquè la planta funcioni és una qüestió merament econòmica. Continuem, sisplau. Us vull parlar també, i a nivell de, per anar acabant, del que són els gasos i del que d'alguna manera compromet des del meu punt de vista més la qualitat del territori. Endavant. Això és el que diuen els científics. Científics especialitzats acadèmics de nivell internacional diuen que el risc estadístic significatiu és més alt de morir de tots tipus de càncer en les zones situades properes a incineradors i plantes de tractament de residus perillosos. Això ja ens ho diuen des del que us deia, des dels anys 60. Tècnicament s'ha anat evolucionant molt i això, aquestes declaracions són de fa 5 o 6 anys. I la situació encara continua sent aquesta. I l'altra cosa que ens ha de preocupar és que el contacte de les dioxines amb els cultius, aquests es tornen infèrtils i afecta el cultiu. Perquè les partícules que emeten d'aquells 20.000 metres alguna part molt concreta i molt petita d'aquelles quantitats, doncs compromet el cultiu. I és extremadament estable i molt difícil d'eliminar. Quan es parla de càncers i d'evolució i de menjar, després, perdoneu, que és que me'n vaig parlar més, ja ho recuperarem. Aquesta és la dispersió que vol dir és el repartiment dels gasos que es constata a les incineradores. Allò són gràfiques, n'hi ha la de Montcada el 86 i la del Montcada el 2001, millorant tecnologies, etc. La de Montcada és la línia negra de dalt, que als 6 o 7 anys van fer un canvi de filtres i van baixar, perfecte, però aquesta dispersió arriba directament fins a uns 5 quilòmetres de la planta. I el nivell de dioxines, que inicialment és 0, s'estabilitza a partir dels 5.000 metres i molt més enllà
a unes quantitats superiors, incorporant elements que no teníem i que són extremadament perillosos. Continuem. En les dades del projecte s'emeten dioxines de furans amb unitats infinitesimals. Perquè aquesta unitat tan rara vol dir nanograms, de la N, nano i el gram, que són 1.000 milionèsimes de gram. El WOTE, que és un equivalent tòxic establert per l'OMS, per metre cúbic. Estem parlant de 0,08 mil milionèsimes de gram per metre cúbic. Continuem. Enrere, sisplau. Aquesta és la dispersió que es preveu d'aquest tipus d'instal·lacions a nivell de les Garrigues. Arribem més enllà de Lleida, a punt d'arribar a Balaguer, més enllà de Tàrrega, i tota aquesta zona estaria afectada per aquell vano que us deia de dispersió dels fums. Continuem. Aquesta és l'acumulació d'aquells elements que us explicava de dioxines i furans en cultius i en la cadena alimentària dels Estats Units. En la cadena alimentària dels Estats Units, en determinades zones dels Estats Units, també tenim incineradores. I aquestes incineradores es van dedicar a analitzar què passava amb els cultius i quina incidència tenien en els aliments. Doncs en les proximitats de les instal·lacions tenim que els productes greixosos són els que més acumulen les dioxines i els furans. Llavors, si tenim aquests elements on tenim una xemeneia que n'emet, perquè aquesta emissió d'aquí és la que tenen autoritzada, 0,08 nanograms per metre cúbic és el que cada metre cúbic que surti per a la xemeneia pot tenir autoritzat. Llavors, ara, si continuem, hem de saber aquesta concentració que trobem en els elements greixosos en funció de les hores de funcionament de la xemeneia i dels límits que no superin o que potser superen, ens estem trobant que tenim unes emissions de contaminants que cauran directament i es dipositaran i són persistents i ens comprometran el cultiu. Continuem, sisplau. Això és el reglament de la Comunitat Europea que regula els límits d'aquest tipus de partícules en els aliments. És a dir, si jo agafo un litre d'oli, agafo un quilo de pomes, això funciona per matèries tan perilloses com les dioxines i els furans, funciona pels glifosats, funciona pels sabons. Qualsevol tipus d'aquestes matèries té una regulació en la Comunitat Europea. I aquesta és la que regula els límits de dioxines i furans en els aliments. Continuem, sisplau. I aquest d'aquí baix és el límit d'aquests components en l'oli. L'oli té un nivell un límit màxim de residus de 0,75 picograms per gram d'oli. Això és una mesura que tampoc, a mi també m'explotava el cap, Hosti, és tan petit perquè un picogram és una bilionèsima de gram. Tots sabem que és un gram, doncs repartiu-lo amb 1 bilió de vegades, dividiu-lo 1 bilió de vegades i el que us quedarà és aquesta unitat. Imagineu si és poc, és poquíssim. Ara bé, fem la inversa. Dius, si jo tinc una xemeneia que té autoritzat això, posa'm els càlculs, sisplau. Una hora de funcionament de la xemeneia emet els gasos i les partícules que són capaces de contaminar 1.300 quilos d'oli. Això és una dada que és un exercici de primer de física, de tercer d'ESO de física, perquè és factors de conversió, agafant les unitats, etc. No dic que és el que sigui, perquè tampoc no ho dic, perquè a nivell de contaminació hi ha molts altres elements que funcionen, la dispersió, la disposició, la translocació de les dioxines quan cauen a terra, com entren a les arrels, com circulen i com van a la fruita, i tot això ho vaig demanar al Departament d'Agricultura, a l'Escola d'Agrònoms m'han dit que no sabe, no contesta. D'acord. Llavors, dius, què tenim? Bueno, doncs tenim un element que cada hora
és capaç de contaminar-nos 1.300 quilos d'oli. O si no, que m'expliquin el contrari. Jo, en el fons, sóc un ciutadà que vetllo pel que tinc al meu entorn. I quan veig aquestes coses, aplicant els principis i els conceptes dels plans de prevenció de riscos i els plans de qualitat, arribo a unes conclusions. Endavant, sisplau. La baixa capacitat atmosfèrica, la ineficiència de la gestió de residus i el potencial risc de la contaminació pel principi de precaució, la incineradora no té cabuda. Aquesta és, des de la meva humil capacitat, una aportació que entenc que he de fer dins del Pla General de Qualitat i d'Avaluació del Risc als responsables de la fàbrica, de la instal·lació, del projecte i dels municipis, perquè considerin el sí o el no de la incineradora. I, bueno, endavant. Doncs ja està, simplement això. Moltes gràcies. Gràcies, David Caselles, per la teva expertesa i per dir unes paraules tan clarificadores perquè les entengui tothom, no els experts. Passem ara la paraula doncs, al Josep Ferran, alcalde de les Borges Blanques, que posarà sobre la taula la proposta d'aquest grup d'alcaldies. Endavant. Era estiu aquí, val? Amb ganes de deixar una mica de banda i d'anar cap al final de l'exposició. En tot cas, alcaldies de Ponent, de la Noguera, del Segrià, de l'Urgell, del Pla d'Urgell i de les Garrigues, gràcies per ser-hi. Veïns i veïnes, amics i amigues, gràcies per ser-hi. Alguns de vosaltres no us he donat la benvinguda a la Fira de l'Oli, ho faig ara, d'acord? Molt benvinguts, molt benvingudes a aquesta 28a edició de la Fira de l'Oli. Ja em disculpareu també algunes de les persones que segurament ja heu escoltat aquesta presentació més d'una vegada, però em va bé per relligar una mica la presentació aquesta ara que tenim entre mans, que és que l'any passat, 27a Fira de l'Oli, parlàvem d'obertura a tota la diversitat d'olis d'oliva verge extra, parlàvem d'obertura també a totes les maneres de produir, a certificacions de qualitat variades que tenim aquí al país, però també parlàvem d'una altra mena d'obertura que va quedar mig obviada. Parlàvem d'una obertura conceptual de la fira. Conceptual, perquè ahir mateix, per exemple, ens referíem en la inauguració, quan parlàvem de que la Fira de l'Oli i la cultura de l'oli no es podia dissociar de la cultura de la pau. Per exemple, ja havíem de fer referència, diguéssim, al que passava a Gaza. No podíem dissociar la cultura de la pau, de la cultura de l'oli, a tot allò que acaba condicionant el sector de l'oli. I tot allò que acaba condicionant el sector de l'oli s'acaba resumint per nosaltres, diguéssim, en dos grans vectors. En allò que té a veure amb l'emergència climàtica, i aquí podríem parlar de la gestió de l'aigua i la gestió del sòl, per exemple, o també de la prevenció forestal, però també tot allò que té a veure amb la lògica de centre-perifèria. I lògica centre-perifèria ens referim, per exemple, a les qüestions de despoblament, o, per exemple, també a tot allò que té a veure amb les polítiques de millora o per facilitar l'accés a la terra. I també ens referim al que ens està passant a dia d'avui, és a dir, nosaltres, les Garrigues, Urgell, Ponent en general, som vistos en bona part pel país, en bona part i d'una bona part pel país, o d'una... ja m'he enredat, en bona part i per una bona part del país, com això, com la perifèria, no? Com el sud del sud, per dir-ho així. I aquesta, per mi, és la qüestió, no? Aquesta per mi és la qüestió. És a dir, nosaltres som vistos no com un objecte polític, com un subjecte polític, sinó com un objecte, no? Com ben bé els receptors
d'allò que el metabolisme social, cultural, econòmic de l'àrea metropolitana no pot absorbir, no? D'allò que el sistema capitalista tal com el tenim entès a dia d'avui doncs no pot absorbir. I és així que la pregunta que ens hauríem de plantejar és si davant d'això què hem de fer. Si assenyalem els símptomes, allò que aparentment veiem i plantegem solucions en base a aquests símptomes, o hem d'anar a assenyalar ja la qüestió estructural i sistèmica. Doncs per nosaltres ja comença a ser hora d'assenyalar tot allò estructural, tota la naturalesa estructural de la problemàtica que estem vivint. I la naturalesa estructural d'allò que estem vivint ens porta, per exemple, si m'ho deixeu concretar amb una cosa que ha comentat ara el David, amb el sistema del porta a porta. El sistema del porta a porta al final és un sistema que efectivament, diguéssim, millora la recollida selectiva, però també és un sistema que posa entre l'espasa i la paret el ciutadà, perquè en bona part, diguéssim, acaba abocant el ciutadà entre l'espasa i la paret. És a dir, és el ciutadà el principal responsable, ell, aquest ciutadà que fa les seves hores a la feina i que arriba tard a casa, etc., el responsable de que tot vagi a l'hora, no? I això no és així, perquè el responsable, diguéssim, del nivell de residus que tenim aquí és el sistema productiu. És a dir, a cap de nosaltres se'ns doni la possibilitat, com aquell que diu, de comprar de forma alternativa. Tenim poques possibilitats per fer això. I quan acabem anant al supermercat i comprant, diguéssim, aquell pot de cigrons, el que ens fan fer és comprar també aquell pot de vidre, i quan hem acabat aquest pot de cigrons, doncs el que hem de fer és agafar aquest pot de vidre i a més treballar per aquella empresa que es diu envasadora i posar-la a l'abocador, al contenidor que toca, no? Doncs tampoc no és de rebut això. És a dir, jo crec que això d'aquí és un bon exemple de que si no fem el favor de fixar-nos en les causes estructurals d'aquestes problemàtiques, no farem res més, diguéssim, que posar solucions a símptomes, atendre aquests símptomes. No? Si no fem res més que atendre aquests símptomes, el que fem és plantejar solucions com la que planteja Gab Grignó. Gab Grignó planteja una solució que atén els símptomes, és a dir, el problema que veiem, per dir-ho així, al final de canonada. I quin és aquest problema? Doncs la quantitat de residus de purins que s'acaba generant i la quantitat, diguéssim, de residus urbans que també s'acaben generant. I, evidentment, aquelles grans envasadores tenen el problema solucionat, perquè aquí estem posant sobre la taula una planta incineradora de residus que els soluciona el seu model productiu, que no els interpel·la en absolut, poden continuar fent exactament el mateix. I aquesta per mi és la qüestió, és a dir, la cosa per mi va d'atendre els símptomes i no d'atendre, diguéssim, la qüestió estructural i no els símptomes, de posar sobre la taula solucions que atenguin amb aquesta naturalesa estructural de la problemàtica que estem vivint. I això va també, i aquí segurament que m'enredo una mica, però corro el risc i ja està, això va també d'una lectura que em va facilitar la meva companya, la Carla, fa cosa d'unes setmanes, d'un llibre que es diu Al mig del món, de Roser Vernet. Roser Vernet en aquest llibre parla que el lloc és la gent, que la gent ens reconeixem a nosaltres mateixos a través del lloc, que si ens canvien el lloc ens desvirtuem i ens costa d'identificar-nos. Doncs aquesta també és la qüestió de fons per mi. Marina Garcés, també al seu llibre Fora la classe, també deia que habitar a última hora significa transformar i qüestionar. Aquesta és la qüestió, és a dir, no podem estar transitant, diguéssim, per l'espai públic sense qüestionar-nos contínuament quina és la nostra relació amb el lloc, no? Perquè si no, passem a ser no ciutadans, sinó simplement objectes de consum, no? Objectes de consum. I aquesta és la qüestió també, no? O som objectes de consum o som subjectes polítics. I l'any 1990, a l'Alt Camp, a la Conca de Barberà, la gent d'allà, davant de l'amenaça del desplegament del pla de residus que el govern de la Generalitat ja havia aprovat al seu moment,
que situava 2 o 3 abocadors en aquestes dues comarques, van contestar que no, que ells volien ser subjectes polítics. I per això van reclamar el dret a decidir. I de fet ho van reclamar contundentment, tallant carreteres i fins i tot per part de les alcaldies i dels equips de govern presentant la seva dimissió en bloc si aquestes consultes que s'havien de tirar endavant no es respectaven. Què és el que plantegem avui? Doncs una consulta ciutadana. No pot ser que hagin passat no sé quants anys parlant del dret a decidir i que davant d'un projecte com aquest, que pot canviar perfectament la fesomia d'aquesta comarca, però sobretot atempta, diguéssim, contra la percepció pública que pot tenir i sobre la marca de qualitat, diguéssim, que pot tenir aquest projecte, doncs no actuem. Per això nosaltres, aquestes alcaldies, el que plantegem és la celebració d'una consulta ciutadana abans que s'acabi aquest mes de març, per tal que entre tots plegats puguem decidir quina mena de comarca volem i què volem ser. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Josep Ferran, per defensar la identitat, que ho és tot per almenys els que habitem aquesta terra i els que ens importa. La darrera intervenció serà una lectura de la Declaració en Defensa de la Salut i la Terra a càrrec de Mercè Rubió, alcaldessa de Cervià de les Garrigues, declaració de compromís de les alcaldies de treballar per traslladar el dret a decidir sobre aquesta qüestió a la ciutadania. Endavant. Molt bon dia a tothom, alcaldes, alcaldesses, veïns i veïnes, garriguencs i garriguenques. En primer lloc, dono gràcies a l'organització per donar-me l'oportunitat de llegir aquest manifest, un manifest en defensa de la salut i de la terra. Declaració d'alcaldies de Ponent per una consulta ciutadana en relació a la planta incineradora de residus urbans de Gap-Grinyó. Les alcaldies sotasignants, compromeses amb el benestar i la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes, manifestem la nostra preocupació davant el projecte de reconversió de l'antiga planta de tractament de purins, Tracjusa de Juneda, que pot tenir un impacte significatiu sobre les comarques de les Garrigues, el Pla d'Urgell, l'Urgell i el Segrià. Tracjusa va néixer com una instal·lació per al tractament de 100.000 tones anuals de residus, amb una distribució del 80% de purins i un 20% de productes orgànics d'origen agroindustrial, amb l'objectiu de donar servei als ramaders locals. Aquest model inicial responia a les necessitats del territori i s'alineava amb els principis de l'economia circular. La recent adquisició del 50% de les accions de GAP Tracjusa per part del grup Grinyó, amb una inversió prevista de més de 70 milions d'euros, planteja un canvi substancial en l'activitat de la planta. El nou projecte preveu incrementar el volum de tractament fins a 400.000 tones anuals, amb una modificació significativa de la tipologia de residus. Un 75% correspondrà a residus urbans industrials, mentre que només un 25% serà d'origen ramader. Aquest canvi implica la implementació de processos d'incineració per la producció de gas sintètic, una transformació que genera preocupacions fonamentals en diversos àmbits. L'impacte ambiental, social i econòmic d'aquesta nova activitat creiem que serà considerable, amb emissions de contaminants que pensem que afectaran un radi de 30 quilòmetres, incloent la presència de dioxines, furans i metalls pesants, amb una afectació directa a la qualitat de l'aire i els recursos naturals del nostre territori. En l'àmbit de la salut pública, el risc d'exposició
a compostos cancerígens i el seu impacte potencial en la salut de la població són aspectes que no podem ignorar. A més, aquest canvi de model representa una alteració substancial del model productiu local i pot afectar negativament la producció agroalimentària de qualitat que caracteritza les nostres comarques, l'oli principalment. Creiem que aquesta activitat, tal com es planteja ara mateix, perjudicarà greument la imatge de qualitat que té la nostra comarca com a productora del millor oli del món. Davant d'aquesta situació, les alcaldies signants ens comprometem a defensar un model de gestió de residus basat en l'economia circular i les millors tècniques disponibles. Promourem alternatives sostenibles per al tractament dels purins, seguint exemples d'èxit d'altres comarques catalanes. Així mateix, entenem que una decisió d'aquesta transcendència ha de comptar amb participació directa de la ciutadania. És per això que els ajuntaments signants ens comprometem a realitzar consultes ciutadanes en els nostres respectius municipis abans del 31 de març de 2025, facilitant tota la informació necessària perquè la ciutadania pugui prendre una decisió informada i conscient sobre el futur del seu territori. Aquestes consultes, que s'organitzaran segons els mecanismes previstos en els respectius reglaments de participació ciutadana, permetran que siguin els veïns i veïnes qui decideixen sobre el futur del seu territori. El resultat d'aquestes consultes serà vinculant per als consistoris signants. Paral·lelament, treballarem de manera coordinada per preservar la qualitat ambiental i la salut pública del nostre territori. Per tot això, sol·licitem una revisió integral del projecte presentat, l'aplicació del principi de precaució de la seva tramitació i l'obertura d'un procés participatiu amb tots els agents implicats. Considerem fonamental que qualsevol decisió sobre aquest projecte tingui en compte l'impacte global sobre el territori i la seva població. Les alcaldies adherides a aquesta declaració reafirmem el nostre compromís amb un desenvolupament territorial sostenible i saludable i emplacem la resta de municipis de les comarques afectades a sumar-se a aquesta iniciativa en defensa del nostre territori i el benestar de la nostra ciutadania. Per acabar, donar les gràcies a tots els alcaldes i alcaldesses pel seu suport. Per les Garrigues, Sergi Pelegrí d'Arbeca, Josep Ferran de les Borges Blanques, Ignasi Arràstia de la Floresta, Jordi Gaia dels Omellons, Igor Sant Emeterio de l'Espluga Calba, Jordi Arbós de Fulleda, Carles Mora de Tarrés, Josep Maria Tarragó de Vinaixa, Mercè Rubió de Cervià de les Garrigues, Víctor Massip de l'Albagés, Josep Guiu dels Torms, Manel Marçant del Soleràs, Àngels Julià del Cogul. I pel Pla d'Urgell, l'Urgell, Pla d'Urgell i Urgell, les alcaldies o alcaldesses, Jordi Estiarte de Bellpuig, Dolors Pasqual de Vilanova de Bellpuig, Francesc Balcells del Palau d'Anglesola, Maribel Zamora de Torregrossa, Carles Palau de Belllloc, David Vilaró de Tornabous, Jaume Montfort de Bellcaire d'Urgell, Carles Comes de Torrelameu, Helena Farrús d'Alcanó, Àxel Corcó de Torres de Segre, Mario Urrea de Torrebesses, Joan Carles Sánchez d'Ivars d'Urgell i el Consell Comarcal del Pla d'Urgell. Alcaldies i regidors de diferents pobles que ens acompanyen i ens han manifestat el seu suport. Moltes gràcies per la vostra assistència, pel vostre suport i bé. Els desig a tots nosaltres que aquesta planta no s'acabi fent. Molt bon dia a tothom. Visca la terra! Visca la terra!